Va, doncs la nostra convidada d'avui neix a Tucumán, Argentina, on viu la seva infantesa i joventut sota una dictadura molt dura. No és fins al 1994 que viatja a Espanya i s'instaura al convent de Santa Clara, Manresa, des d'on comencen les seves iniciatives solidàries per ajudar els més desafavorits, col·labora amb entitats o es reuneix amb qui calgui per aconseguir les seves fites solidàries. És una dona de fe, d'ideologia marcada, culer i amb sentit de l'humor. Avui tornem a ser al bar Bodega Bartolí per conversar una estona amb ella. Sor Lucía Caram, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, gràcies. Sor Lucía, d'on neix el teu compromís amb Déu i amb els demés, la teva vocació de monja? Bé, jo crec que neix primer en el si d'una família molt compromesa amb l'Evangeli, però compromesa no a nivell ideològic, sinó a nivell d'una fe compromesa amb una vinculació molt concreta amb els més empobrits. Allà a Argentina, a Tucumán, on jo era, com has dit, hem viscut una dictadura militar molt bèstia, les desigualtats socials eren molt grans i l'Església tenia un compromís molt significatiu. I ahir va sorgir el meu desig de transformar el món. Pensaria que em menjaria el món, i el meu referent era la figura de Jesús, tal com la presenta l'Evangeli, un home que es compadia de la gent i que realment convencia. A mi em va convèncer i vaig decidir que marxaria de casa. Jo deia per viure expropiada per utilitat pública. No tenia ni punyetera idea que volia dir això. Amb el temps ho vaig anar entenent. Ara, Sor Lucía, estàs immersa en el projecte de l'Hospital de Campanya per Ucraïna. Ben bé com funciona tot plegat? Bé, nosaltres quan va començar la guerra vam començar a anar primer en una furgoneta a buscar algunes persones que coneixíem. Des del començament de la guerra fins avui ja he fet 17 viatges. Primer acollim dones amb els seus fills, després obrim corredors humanitaris, portant ferits, malalts oncològics. Després vam començar a portar ambulàncies, ens vam adonar de la situació sanitària del país, vam arribar a portar 90 vehicles, la majoria ambulàncies, i tot demanant a través de les xarxes socials, els mitjans de comunicació, explicant la situació de lo que estava passant. Fins que fa uns mesos ens van demanar si podíem aconseguir un hospital de campanya. Per què? Perquè la característica d'aquesta guerra és que no es pot fer l'evacuació de la gent per aire ni per mar, només per terra. Els camins estan totalment trinxats i per arribar a un hospital molta gent triga molt temps i diuen que un 40% dels ferits greus en aquesta guerra es moren per falta d'atenció. Per tant, ens demanaven un hospital de campanya que fos mòbil, que fos fàcil de poder-lo transportar, per posar-lo als 50 quilòmetres més o menys del front, i és en el que estem involucrats ara. Ara ja m'he fet quasi un màster en el que és un hospital de campanya, que no són aquestes carpes que veiem normalment, sinó que pot tenir alguna carpa, però bàsicament es fan sobre unes plataformes que van sobre uns tràilers i que es poden desplegar. I bueno, pues lo que intentarem fer és aconseguir el que ens han demanat, que són 3 quiròfans, 2 UCI, més les sales d'esterilització, rajos, per transfusions, i que això pot salvar unes 20 vides cada dia. Arriben les persones i no només es pot minimitzar el número de morts, sinó el número d'amputacions i de ferides que podien ser irreversibles, sobretot en la vida de molta gent molt jove. Com que sé que estàs fent aquesta crida per fer possible l'hospital de campanya, Sor Lucía, ben bé, què és el que necessites per fer possible aquest hospital de campanya? Primer, 2 coses. Una, que ens puguin ajudar a través de la pàgina web de la Fundació del Convent de Santa Clara, fent un donatiu o fent un bísum al 05122. Segon, demanem als hospitals, tant públic com privats, que ens puguin donar tot l'aparell que va dintre de l'hospital. Nosaltres ja hem encarregat tota l'estructura, que és una part que s'ha de construir i que porta molt temps. De fet, suposo que la tindrem al mes de setembre-octubre. Per tant, és una crida també als quiròfans, als hospitals, a les clíniques, que mirin què és el que tenen que han canviat, que nosaltres li donarem una segona vida. I l'últim que demano és que no ens oblidem de lo que està passant en Ucraïna. És una guerra cruel, una guerra cruenta, en la que pues la tenim molt a prop. Si vas a Polònia ja estàs respirant una mica la guerra perquè és una amenaça per tots, i no només per jo, els tenim entre nosaltres, la gent d'Ucraïna, ens estan explicant la seva situació i és un drama que, com estem vivint tants països, però és com que si fos més pròxim, perquè han vingut molts l'any passat, però malauradament ens sembla que ens hem oblidat. No ens oblidim d'Ucraïna i
continuem compartint el que estan passant en aquell país per sentir-nos corresponsables. Per no oblidar-nos d'Ucraïna, Sor Lucía, ara em deies, he estat 17 vegades ja a la frontera amb Ucraïna. Amb quina realitat et trobes cada vegada? Bé, la veritat que les últimes vegades han sigut... Els primers viatges van ser molt durs perquè estava en la frontera i és quan tocava, com si diguéssim, l'espantada de la gent i teníem que acollir a la gent, buscar-les un lloc i la veritat que era una situació molt dura en la que la gent sortia i no sabia si podríem tornar i deixaven a les famílies i això era dramàtic. Els últims viatges, el que ha passat, la meitat del temps me l'he passat en els búnkers. Hem estat visitant les zones afectades, no les zones del Donbass, no hem anat a aquella zona, però com sabeu hi ha molts atacs en aquest moment indiscriminat a la població civil i sobretot podem estar en els hospitals, tant en el Lviv com en Kiev, visitant els malalts, els nois amputats i tenim trobades amb les famílies que han perdut algun fill, algun germà, algun espòs, algú de la seva família i anem al cementiri on ens trobem o també al mur dels héroes que està en la plaça en Kiev que hi ha les fotos de les persones que han mort des de l'any 2014 fins al 2022, que ja deixen de ser fotos regulars iguals totes, sinó que la gent espontàniament va posant les seves fotos. I aquest espai és un espai que per mi és un espai sagrat, que és l'espai en el que, no és que m'agradi anar-hi, però és en el que sembla que puc ser més útil. El signe religiós allà és molt important per ells i quan et veuen amb l'hàbit la gent s'acosta, et dona una abraçada. Normalment vaig amb un traductor, però hi ha un llenguatge que és el de la presència i això és el que em porta a mi a explicar el que està passant allà i crec que a ells els portem una mica de consol també. Va, explicat aquest projecte, si em deixa i li vedeu, Sor Lucía, entrem una mica en la seva faceta més personal. Deixa'm preguntar-te què t'han pes a ser una figura mediàtica si calia per ajudar els altres? Jo crec que en tot el tema social de lo que ha anat fent i explicant, per a mi els mitjans de comunicació han sigut un grans aliats. Alguns deien, no, els mitjans t'utilitzen, no, ni t'utilitzen ni utilitzo a ningú. Jo penso que és posar al servei d'una causa tots els recursos possibles, les xarxes socials, els mitjans de comunicació. Mica en mica jo t'he anat fent d'alguna manera i també per la presència en les xarxes una figura, com diuen, mediàtica que m'ha fet una mica d'alguna manera que sigui realitat això que havia dit, no? Vull viure expropiada per utilitat pública, no? Ara moltes vegades voldries passar desapercebuda, no? Però entra dintre del compromís que tens, has d'estar identificada a les 24 hores del dia per poder explicar les causes en les que estàs i per demanar a la gent que s'impliquen i que siguin solidaris, no? Em sento molt identificada amb això que deia el Casal d'Àliga, que la meva vida són les meves causes i les meves causes valen més que la meva vida, no? I per això a temps i a destemps, de dia, de nit i a tota hora, ho estic explicant i m'agrada trobar gent que sigui capaç d'escoltar-lo, de mantenir converses interiors quan això impacta en el seu cor, de compartir-lo amb els altres i de preguntar-se què és el que poden fer, què pot fer cada un perquè el món estigui una mica millor. Et genera, però, certa contradicció reunir-te, fer actes, parlar amb gent poderosa, econòmica, política i socialment parlant per aconseguir els teus objectius? Jo el que procuro és trobar-me amb persones. Jo no miro si són poderosos o no. Intento parlar amb tothom. Intento mirar també d'on venen els diners. Intento rodejar-me de bona gent. Hi ha molta gent que són molt poderosos i que tenen molts recursos, però de cop i volta sí que és veritat que m'he trobat parlant i negociant amb gent dels diversos governs, de diversos partits, de diverses empreses molt grans, però l'ajuda més important a mi em ve de les bases, de la gent que s'implica en el dia a dia, del suport dels voluntaris. Per tant, jo penso que hem de treballar per un món en el que no hi hagi gent que estigui exclosa socialment. I em refereixo en aquest sentit, no hem d'excloure ni els que manen, ni els empresaris, ni amb gent que tenim prejudicis. Hem d'anar a buscar a tothom, explicar-les, deixar que impacten ells la notícia, la realitat i que es preguntin què és el que poden fer des del seu espai de poder, des del seu espai d'influència o des del seu compromís personal. Sigui com sigui, creus que has estat criticada per certs sectors eclesiàstics precisament per això, per ser mediàtica? Sí, l'Església sempre ha tingut una relació molt dolenta amb el tema dels mitjans de comunicació. Penso que som els pitjors venedors del millor dels productes i per això no tenim cap credibilitat.
i jo he de dir que en aquest sentit a mi una de les persones que més m'ha ajudat en aquest tema va ser el papa francès i el cardenal de Barcelona. Crec que ara, quan la gent està veient el tema social i com això ha anat creixent, que no han sigut paraules i que no ha sigut un tema de vendre fum, sinó que hi havia una realitat darrere de tot això, és quan han començat a respectar-me. Sé que a les esquenes em critiquen, però em dona igual, l'únic que dic és que puguin arremangar-se i si tenen algun problema pues que m'ho expliquin, però que anem a treballar. I si volen intoxicar, millor que es facin a un costat i que almenys em deixin treballar. Però com s'ho han pres al convent de Santa Clara amb els anys, que sortissis als mitjans de comunicació, que ajudessis més enllà de les fronteres, que en definitiva expliquessis al món una mica allò que has dit tantes vegades, no? El meu claustre és el món. Jo crec que tinc la sort de tenir una comunitat que ho entén. De fet, com a comunitat hem fet un pas. Hem convertit el claustre del convent en un espai d'acollida. En aquest moment vivim 5 monges i viu un grup d'entre 10, 12 o 15 persones més de forma permanent. Compartim la missió amb els laics i jo crec que les monges han entès això d'estar expropiat per utilitat pública. Nosaltres tenim un compromís i no tenim res a perdre. Per tant, en el moment que començo a acollir gent d'Ucraïna en el 2014, que ja tenim un vincle, que la comunitat també els coneix i que decideixo anar allà, pues immediatament ho van acceptar, em van acompanyar. He de dir que alguna pateix una mica cada cop que marxo cap allà, però jo penso que som ben conscients que el primer és l'obligació i després la devoció, ho entenen perfectament. Ara ens ho deies, tens certa sintonia amb el Sant Pare. D'on neix aquesta sintonia? Bé, alguns diuen que és perquè tots dos som argentins. Al principi... I fans de Messi. I fans de Messi, sí, bueno. Jo li dic a Francesc sempre que ell és el Messi de l'Església, sí, va ser progressiva la relació, l'amistat, a mesura que ell va anar coneixent el que estava fent, que tenim amics que estan en comú, fins que puc dir que en aquest moment tenim una relació molt, molt, molt fluida. He estat amb ell fa una setmana i la setmana que ve tornaré a estar amb ell. Em dona molt suport en la tasca que estem fent i jo intento també estar a prop d'ell perquè també senti que no tothom el critica. Jo crec que són molts i per explicar-li també que és molta gent que són els que s'han allunyat de l'Església però possiblement perquè l'Església els ha allunyat, els que tenen una esperança i que han trobat en ell una paraula d'esperança i una oportunitat per viure l'Evangeli com un camí de liberació per molta gent. T'anava a preguntar, Sor Lucía, què et sembla el pontificat del papa Francesc, però ho farem diferent, Creus que des de la societat més progressista se li demanen coses que encara no es poden assolir i per tant d'alguna manera s'és injust també des de la vessant progressista amb el papa Francesc? Jo penso que són molt injustos. I ho he vist, i ho dic amb una crítica i amb carinyo, per exemple, quan determinats col·lectius feministes el retreuen que no vagi més de pressa. Mai hem tingut el que tenim en aquest moment, la quantitat de dones que hi ha que estan en els diversos càrrecs, en càrrecs decisius, en el sínode tindran veu i vot, no només les dones sinó els laics, i jo penso que Francesc voldria anar molt més de pressa i quan no pot fer-ho per la via oficial, ho fa per la via extraoficial. Lo hem vist en la seva relació amb les persones divorciades que s'han tornat a casar, lo hem vist amb el cas dels homosexuals, lo hem vist últimament en el diàleg amb els joves, en el diàleg que el va proposar el Jordi Évole, que penso que no vol dir que ell combregui amb tot, el que sí vol dir és que ell està obert a acollir a tothom i que aquí som nosaltres per jutjar, no? Per tant, jo penso que aquesta obertura fa que molts estiguin contents i fa que des de dintre de l'Església molts l'estiguin criticant. Crec que com que tenim un papa sobretot que és cristià, li importa bastant poc les crítiques d'aquells que volen tenir més dogma, més estructura, que esperit evangèlic i que per això el critiquen. Has vist el documental Amén, Francisco Responde? Lo he vist, m'ha agradat, però també vaig veure l'altre dia un que s'està presentant ara que es diu El Papa llama a tu puerta, en el que veiem també la vessant parlant francès amb el llenguatge evangèlic, parlant al cor dels cristians, que també m'ha fet molt bé. El reportatge aquest, Amén, en el que parla amb els joves, m'agrada perquè veig un papa comprensiu que intenta empatitzar, que intenta comprendre moltes realitats que són noves també per ell, per edat, per situació, perquè el món ha evolucionat molt ràpid, i el gran d'aquest papa és que pot escoltar, sintonitzar, acollir, fer que ningú se senti jutjat, però també és un papa que quan parla de l'Evangeli arriba al cor, et mobilitza, et fa enamorar-te de l'Evangeli i et fa, per una banda, conèixer el que és el missatge de l'Evangeli
amb el seu discurs, amb aquest papa que pica a la teva porta, no? Parlant explícitament de l'Evangeli, però que és vida quan el veus que dialoga amb els joves, que són molt, molt diferents. Em parlaves del paper de la dona a l'Església. Quin paper ha de tenir la dona a l'Església Catòlica? Jo penso que ha de tenir un paper de compromís i ha de tenir un paper igual que els dels homes, que és de servei. I cada un servei segons la seva manera de fer i hauria de tenir, jo crec, i això és el que està treballant Francesc, també un paper més amb capacitat de decisió, que no sempre estigui depenent del senyor cardenal o de su eminència, com va passar a veure en alguna de les congregacions, en les que sí, hi havia dones, però que eren totalment dependents i eren com unes figures decoratives. No? Fa poc vaig estar parlant amb Emil Secuda, que és una argentina que està treballant en un lloc per Amèrica Latina. No? Té un passaport diplomàtic, és ambaixadora en la Santa Seu, una dona, i que té una capacitat de diàleg i que no accepta ser una manada pels homes. No? Mica en mica van obrint-se camí. De totes maneres, jo penso que no hem d'esperar que ens donin la paraula, l'hem d'agafar. I quan tu vas obrint camins i t'impliques, necessàriament t'acaben escoltant. I si no t'escolten, almenys t'acaben respectant. I si no et respecten, et toleren. Hi ha molts bisbes aquí a Espanya que són contraris a Francesc, que s'atrevien a criticar, a censurar públicament, a descalificar, i ara no s'atreveixen a obrir la boca. Suposo que estan esperant que passi Francesc, però jo crec que l'Església ha fet un pas endavant i això no té marxa enrere. Creus que hi ha una pugna oberta entre l'Església més conservadora i l'Església més progressista? Jo crec que la disputa, la pugna, no la planteja Francesc, sinó són aquells que volen una església de prínceps, són aquells que no són tan evangèlics, que volen el carrerisme, que volen el clericalisme, i són ells els que entre ells estan destrossant i els que no tenen, i estan quedant en ridícul, no? Jo penso a l'estat espanyol, per exemple, l'església liderada per el cardenal Rouco, que encara té molt pes, no és l'església de Jesús, no és l'església de Francesc, i mica en mica jo penso que l'actitud evangèlica de Francesc farà que aquest cor es vagin convertint, o almenys que vagin caducant, per no tenir el poder de decisió que encara tenen dintre de la nostra església. Abans, Sor Lucía, parlàvem d'aquest documental Amén Francisco Responde, on molts joves hi expressen les seves inquietuds d'alguna manera o altra. No? L'Església té encara pendent d'una cabuda al col·lectiu LGTBI? Jo crec que l'actitud que té Francesc ha obert moltes portes. Jo crec que ell voldria anar una mica més ràpid. El millor amic meu es diu Juan Carlos Cruz. Jo crec que és el que més ha ajudat al papa Francesc a entendre aquesta realitat i a acollir-los i a estimar-los. De totes maneres, jo crec que hem de ser conscients d'una cosa. Una cosa és el col·lectiu LGTBI, l'acceptar les persones que som diferents, que tenim diversa sensibilitat, que tenim diverses formes d'amar, diverses orientacions. I una altra cosa és la imposició del pensament únic que estan intentant imposar, per exemple, des del govern. Jo penso que hem de ser una mica més flexibles també, ser una mica més respectuosos. És possible que un pensi d'una manera i que un pensi d'una altra, sense que ens hem de condemnar i hem de descalificar absolutament a ningú. No? Per exemple, a mi em preocupa molt, i és un tema que he pogut compartir amb el papa Francesc. Jo tinc amics i gent coneguda que són trans, i ja t'he dit, el meu millor amic és gay i no tinc cap tipus de problema amb les persones. Sí, lo que penso que hi ha un tema d'una ideologització, no em surt en català la paraula, però me l'entens, en la que des del govern estan marcant una línia única en la que resulta que pots dir i has de repetir el discurs del govern i no et deixen ni reflexionar ni obrir la boca si penses diferent, no? O si tens un altre punt de vista, no? I això ho dic, per exemple, en temes com aquest, o com, per exemple, en el tema de la vida. A vegades te pregunten, ¿tú estás a favor del aborto? Jo estic a favor de la vida, i Francesc està a favor de la vida. I resulta que fa poc em trobo amb una dona de 4 mesos que s'estava per fer una prova per veure si venia amb problemes o no el seu fill. I diuen, i què faràs en 4 mesos? Quasi 5 mesos. No, nosaltres ja hem parlat i hem decidit que avortaríem. M'he de tragar això? Doncs jo penso que hem de respectar a la dona, hem de respectar la vida, però jo puc dir també, així com un diu que està a favor de l'avortament, jo dic que no estic a favor i que estic a favor de la vida, perquè en aquest cas, per mi això és un infanticidio. No estem parlant de...
Per tant, crec que l'Església té assignatures pendents, però també la societat ha d'aprendre a dialogar amb l'Església i ha d'entendre també el que és estar a favor de la vida i a favor de les persones. Acceptar totes les sensibilitats, conviure, evitar que hi hagi armaris, no ha d'haver armaris, crec que ha d'haver convivència i ha d'haver sobretot respecte dintre de la societat. En temes tan sensibles com l'avort, Sor Lucía, hi ha d'haver casos i casos? Jo crec que hem d'estar a favor de la vida sempre. Una cosa és quan haurem de discutir els científics i els que saben en quin moment hi ha una persona. Alguns diuen que és en l'instant de la concepció, jo no ho sé. El que sí sé és que quan estan defensant que al quart mes pot fer un avortament, ja em sembla una mica bèstia, no? Quan ja hi ha hagut una sintonia amb la que... Entonces penso que aquí els que han de parlar són els que saben, però penso que no es pot frivolitzar tampoc, no? Aquests dies s'escoltava a la vicepresidenta quan deia el que tenia en su haver el seu nou partit Sumar que havia contribuït a l'avortament, a l'eutanàsia. Dic, per què hem de posar com bandera sempre quan estem parlant de les limitacions de la vida, no? I aquí estic parlant, quan parlem de l'eutanàsia, jo penso que hem de fer un acompanyament al final de la vida. Jo penso, estic a favor de les cures pal·liatives, però no pot ser que s'estigui frivolitzant parlant d'una manera tant com que tot és el mateix, no? No tot és el mateix, no? Què hem de fer, professor Lucía, amb algú que està patint una malaltia molt greu i vol deixar de patir? Jo penso que l'hem d'acompanyar fins al final, i jo crec que hi ha d'haver un diàleg amb les persones i amb els professionals i veure què és el que s'ha de fer perquè no pugui patir i prendre les decisions que han de prendre. Això l'ha de prendre cada un. Però no podem fer una recepta universal en la que a vegades siguin els altres els que prenguin les decisions pel que està malalt i ja potser no té capacitat. Parlàvem abans dels joves, Sor Lucía. Són els joves que viuen una certa crisi de fe i de valors importants o és l'Església que no acaba de saber canalitzar-ho o sintonitzar-hi d'alguna manera? Jo crec que se'ns ha passat el tren i penso que ja tenim una generació o dues generacions que ja no han sentit parlar de l'Evangeli. Tenim pares i alguns comencen a ser avis que ja, per exemple, no han batejat els seus fills, que se sentien lluny de l'Església i el que deia abans, l'Església ha perdut el tren. S'ha dedicat més a dogmatitzar que a anunciar l'Evangeli i ha fet que el missatge de Jesús no fos creïble. Jo crec que la gent té necessitat i un desig de transcendència i ara el que hem de fer és com una nova evangelització, però no amb els clichés que teníem abans. A vegades et trobes amb capellans que sembla que són molt moderns, però el discurs continua sent antic i no cala en els cors, no? Per tant, jo penso que hem de ser molt creatius per fer una nova evangelització, però la nova evangelització evangelitzar és anunciar la bona notícia. I la bona notícia és la que de l'amor incondicional del que parla Jesús. I segurament si Jesús vingués avui, no sé si ens reconeixeria. Jo sempre dic que aquesta església no la reconeixeria ni Déu. Per tant, jo penso que és el moment de, a lo millor, les coses s'han de posar molt malament com estan ara, perquè tornem al començament. Costa més explicar una bona notícia en un món entre guerres? Costa anunciar-la, però la gent està necessitada d'una bona notícia i jo penso que la bona notícia de l'Evangeli acaba sent un bàlsam pel cor de la gent, no? Aquests dies algú em comentava la presència de Fray Marcos en Masterchef, no? Quan parlava i s'acomiadava parlant de lo que és una benedicció. La gent necessita que algú ens recordi que som importants com a persones. Un que pot tenir un pin d'una immunitat i que prefereix lluitar en igualtat de condicions i que és capaç de perdre perquè sap que hem de guanyar altres coses. Això és una bona notícia. Això no s'improvisa, no? Per tant, jo penso que nosaltres no hem de tenir por de parlar de l'Evangeli, però sobretot de viure l'Evangeli. Que en les nostres actituds la gent reconegui i es pregunta per què estimem, per què no condemnem, per què estem al servei de les persones, per què no tenim por, però tenim massa estructura, massa poder, massa ideologia, com perquè la gent ens compri el negoci que hem muntat i en el que hem convertit l'Església. I m'agradaria acabar aquesta conversa, Sor Lucía, parlant una mica del que parlàvem a l'inici, que és de causes solidàries. Que tu t'hagis implicat en tantes causes solidàries
Jo crec que quan una organització s'implica en una causa solidària és perquè des dels estaments, des de les institucions, des de la política, o no s'està ben fer la feina o no s'hi arriba a fer la feina. Jo en aquest país he après una cosa que és lo de la col·laboració público-privada, que en temes evangèlics és el posar els béns en comuns perquè a ningú falta el que necessita per viure amb dignitat. Per tant, jo penso que les administracions no hi arriben, però no hi arriben per diversos motius, perquè hi ha alguns que estan cuidant només la cadira, altres que viuen pendent del seu sou, altres perquè tenen un discurs clientelista en el que intenten donar dàdives a la gent no per transformar la seva situació, sinó perquè els continuen votant. Però jo penso que hi ha una cosa que tenim els creients i que hauria de ser denunciar el que està passant, no renunciar mai a treballar en conjunt amb les administracions i a tothom i avançar malgrat la societat, malgrat les institucions, l'establishment, no els interessa transformar la vida de la gent. I ja per últim, Sor Lucía, què li diries a tota aquella gent que pensa que ser catòlic està passat de moda? Jo penso que lo important és que ens acostem a l'Evangeli, que tornem a llegir l'Evangeli, que ens trobem amb la persona de Jesús. I aquí ja no poso ni marca ni de catòlic, ni de religió, ni de res. Jo penso que un cop que ens deixem fascinar per la figura d'un que va viure la compassió, que és la passió compartida, i que aquest és Jesús de Nazaret, les coses a la vida canvien, entra en el cor, i hi ha una cosa que la tinc molt experimentada. Hi ha un salm que recem en la litúrgia que diu «La paraula de Déu és viva i eficaç». Què vol dir això? Que la paraula de Déu, el missatge de Jesús, quan el llegeixes, quan el repeteixes, et va transformant el cor. I convido a la gent a que s'acosti a l'Evangeli i que deixi que aquest Evangeli el transformi. Si voleu ajudar Sor Lucía Caram i encara el que és més important, si voleu ajudar a tota la comunitat ucraïnesa, podeu fer un visum al 051 22 i així ajudareu a la construcció d'aquest hospital de campanya. Sor Lucía Caram, moltíssimes gràcies, ha estat un plaer conversar. Moltes gràcies a tots vosaltres.